I mentrestant, a la plana política i sobre la polèmica lingüística, el sindicat UGT estima en 120 milions d'euros el cost anual de la segregació d'alumnes per aula en funció de la llengua vehicular que es triï. Un càlcul que té en compte el cost mig anual d'un professor i la duplicació d'aules i professorat que serien necessàries per implementar la mesura, però no la inversió en infraestructures que seria necessària. Escoltam Tino Dàvia, secretari d'Ensenyament d'UGT Balears. Nosaltres, evidentment, fa anys que estem demanant la reducció de ràtios i de càrrega lectiva del professorat, però clar, arribar a l'absurd de posar un professor per 3 alumnes, perquè la majoria dels casos serà així, ens pareix un poc exagerat, no? Creuen, a més, que segregant per llengües els drets dels propis alumnes de parla castellana s'hi veuran perjudicats. Per tant, la seva posició és clara. Estem en contra de la segregació d'alumnes per llengua, perquè això el que provoca és una disfunció també en el coneixement. I ja dic, nosaltres estem molt convençuts que també perjudica en els alumnes castellanoparlants. Estem convençuts que els perjudica també. Per tant, nosaltres, la valoració, no hi ha possibilitat de fer una segregació d'alumnes per llengua. Ho veiem inviable. Tot això mentre es preveu que aquesta setmana es tornin a reprendre les negociacions entre PP i Vox sobre el sostre de despesa i la lliure elecció de llengua.